Està penalitzat tant l'auxili al suïcidi com el que és pròpiament l'eutanàsia, és a dir, l'execució de la mort per part d'una tercera persona. El que fa el nostre ordenament és atenuar la pena quan es fan aquestes conductes es desenvolupen en un marc eutanàsic, és a dir, en un marc de patiment greu o insuportable, etc. El que fa el Codi Penal és atenuar la pena respecte d'aquestes mateixes conductes quan es fan en un marc ordinari. Si un vol argumentar a favor de la despenalització, troba a la Constitució arguments suficients com per, diguem, reforçar aquesta argumentació. Crec que el més compatible, el que millor s'adapta a la Constitució, és una regulació que respecti l'autonomia individual, que en definitiva permeti a una persona decidir i, si la necessita o si la vol, obtenir ajuda aliena, que permeti a una persona decidir amb una qüestió tan fonamental per a tots com és com volem morir i quan. I jo crec que n'hi ha arguments que a la Constitució favoreixen aquesta opció. The doctor must listen to the patient, must follow the guidelines. He has to report his case to the prosecutor, and most important is he has to do it on a right way, just medical right, and he has to tell or to talk with the patient about the futureness of his existence and that there are no possibilities for recovering. In the Benelux it is possible legally, in Switzerland it is possible but only assisted suicide, yeah? But in Germany the law was against, in UK it didn't pass, in France it didn't pass. The Scandinavian countries are very conservative on it, and doctors don't dare to say that they do it, but I think and I hope that even here in Spain doctors are helping people in the end, behind closed doors. Les cures pal·liatives crec que han d'impregnar, ja ho estan fent, però han d'impregnar més encara tots els nivells assistencials. Augmenta l'expertesa del primer nivell, que és l'atenció primària, però sobretot l'expertesa dels metges hospitalaris també. Que els metges hospitalaris no tinguin malalts patint, que és el que estan agonitzant, per exemple. Penso que és una, encara passa això. I per tant, penso que hem de millorar l'expertesa a tota la xarxa sanitària. Ens ve sobre una complexitat que jo m'esgarrifo. Per exemple, el meu hospital mateix no té res a veure amb l'hospital que tinc ara, l'hospital de fa 20 anys. Amb complexitat, té res a veure. És una cosa exponencial, quasi. Urgències, diferents serveis, els serveis de medicina interna tenen mitjanes d'edat de 73, 74, 75 anys. Però clar, què vol dir això? Què vol dir que també hem d'aplicar més eutanàsies als malalts perquè són complexes i hi haurà molts més malalts en fi de vida? Tampoc és la solució. Pot ser un complement important per a molts malalts, perquè la situació, ara jo crec que la nostra generació és diferent que la generació dels nostres pares, en la qual aquests debats ètics encara es posaran més sobre la taula. No els podem obviar, és impepinable, anem per aquí. Ara mismo pienso que estar incomunicado de las personas de mi alrededor con solo la posibilidad de mover mis ojos y estar asistido por una máquina no es algo que quisiera prolongar.
creo que hay formas compasivas de actuar y de forma pasiva ante un paciente con ELA, que yo sí que puedo decidir. Creo que en mi caso, concretamente de ELA, lo que termina siendo definitivo es la capacidad pulmonar, si podemos respirar o no, porque al final del proceso que tenemos, pues fallan los pulmones, y entonces es cuando pues, hay, puedes tener respiración asistida o no, pero llegar a ese extremo de estar viviendo gracias a una máquina que te está haciendo respirar es algo que entraría en mi definición de una vida muy poco digna, que no, yo personalmente no quisiera sufrir. ¿Cómo pienso hoy? Pues pienso que por un lado hay unos derechos del paciente que se tiene que respetar, pero por otro lado hay personas en mi entorno que también quiero respetar sus opiniones y sus sentimientos y sus emociones relacionados con lo que podría ser el fin de mi vida. Eso es algo que ahora puedo controlar, puedo opinar en un futuro. Bueno, parte del dilema que tengo en fijar mis ideas sobre lo que quisiera que pasara, es que ahora creo que tengo buenas capacidades que en un futuro serán diferentes, y no sé si en ese futuro, pues, mi idea de lo que es una vida digna o una muerte digna habrán cambiado, porque ahora pienso que lo que sería digno es ser una carga sobre las personas cercanas a mí, no poder comunicarme con mi entorno. Estos son elementos básicos que yo considero son esenciales para llevar una vida como yo quisiera. Entonces, en un futuro puede que eso cambie, o puede que mi manera de comunicar no sea lo que es hoy, pero sí que tenga algo de sentido en ese futuro. Con lo cual, es difícil realmente plasmar mis ideas porque no me conozco en mi futuro. Esto es una idea que podría pasar.